Bé, i què en pensa el primer secretari dels socialistes catalans, Miquel Iceta, bona nit. Hola, molt bona nit. Vostè com, com va rebre, quan va sentir aquestes declaracions de Pedro Sánchez, aquestes declaracions, no, aquesta intervenció parlamentària, del senyor Pedro Sánchez, què va pensar? Em sona. És que jo vinc dient des del primer dia. Clar, no sóc president del govern i, per tant, no té tant mèrit, no? Però jo em passa, com amb algun dels vostres contertulis, jo no sóc jurista. I llavors, el primer dia que vaig sentir rebel·lió, efectivament, no a la Viquipèdia, sinó en un lloc on estan totes les lleis, a internet, i vaig anar a rebel·lió. Aquells que s'alzaren públicament i amb violència, vaig dir, això no em lliga amb el que ha passat. Ara, això es pot dir, i això no vol dir que jo no respecti la decisió que puguin prendre els jutges, perquè aquí és que estem eh, barrejant planos diferents. El poder judicial té una independència i, i a diferència dels altres, hem de catar el que diu. Ara, això no vol dir que no puguem opinar, perquè és que si no en aquest país al final no en serem, no? I per tant, jo des del primer dia vaig dir, jo rebel·lió no veig que s'ajusti al que crec que ha passat. Ara, sempre ho dic, abans i després, havent deixat clar que accepto que Espanya és un estat de dret, que hi ha separació de poders i que la decisió correspon al jutge, perquè al cap i a la fi la meva opinió pot ser encertada o equivocada, però no és decisiva en aquest cas. I per tant, quan vaig sentir el president Pedro Sánchez dir això, vaig dir això em sona, i vaig trobar que havia trobat un bon argument referint-se al debat que havia hagut eh, feia molts anys i protagonitzat nada más i nada menos que per Federico Trillo. Ara, això es diu, és una pressió intolerable sobre la justícia? Jo crec que no. Ara és una consideració que pot ser útil, per què no? Jo no crec que m'ho inventés, tot i que algú apuntava. Jo vaig parlar de clima. Nosaltres què podem fer? perquè un judici vagi bé. S'ha parlat en el debat com vostè seguia. Clar, eh, escolti'm, nosaltres sí que podem Crea un clima. Ja, és un clima molt diferent si anem dialogant i cercant solucions que si pensem que res no ha canviat i que la que podem hi tornarem. I això diu, oh, és que això vols dir que els jutges faran o no faran? És a dir que els jutges són persones que viuen en un món, en un context, i que a més cal llegir el que han anat dient. Una de les, de les coses que a mi m'ha en part sobtat de tots els escrits del jutge Llarena és que tendeix a parlar del procés independentista com un procés inacabat. I, a més, agafa alguns arguments. Agafa fins i tot informes del Consell Assessor de la Transició Nacional que ja especulaven amb eventuals períodes de suspensió de l'autogovern, però es diu literalment, però com això serà temporal, després hi podrem tornar. I llavors el jutge un inclou i diu al tanto, que això és, és ongoing, no? està seguint aquest procés. Per tant, si de cop i volta aquest procés no està seguint, perquè no ho està, perquè en aquests moments l'independentisme, sense haver renunciat al seu objectiu, però està reformulant estratègies, doncs, escolti, per què no? Jo crec que ens interessa que quan es celebri el judici les coses estiguin mm, desinflamades, per utilitzar l'expressió que es fa servir. Mm, jo crec... Mm, ara, l'independentisme diu una cosa amb la que jo no estic d'acord, perquè diuen, no, és que l'única sentència que acceptarem és d'absolució. Això és com jugar amb les cartes trucades. Eh, jo crec que algun delicte s'ha comès i l'independentisme, a més, ho porta a gala. S'ha volgut trencar amb la Constitució i l'Estatut, s'ha volgut trencar Espanya. Això pot ser un delicte. Ara, quin? Això ho han d'establir els jutges. I s'ha de demostrar i s'ha de provar. I, per tant, jo crec que tant error és dir aquí hi ha hagut un cop d'estat, una rebel·lió, etc etc etc, com dir aquí no ha passat res. Jo crec que són dos mons que, que clar, no toquen vores. I hi ha maneres de tocar vores raonablement. I jo, que no crec que hi hagin presos polítics, perquè jo crec que hi ha polítics que estan a la presó no per les seves idees, sinó perquè se'ls atribueix la comissió d'un delicte, és veritat que estem parlant d'un delicte molt especial. És un delicte que s'ha produït en l'àmbit de la política i les institucions. I llavors alguns ens sentim, diríem, més còmodes o entendríem molt més penes d'inhabilitació que no pas penes de presó, com aquell que diu, de 10, 15 o 20 anys que s'han arribat a dir. I, I això jo reivindico el dret com a polític, com a política, a més, si m'apureu, constitucionalista, a poder parlar-ne i a poder opinar. Sempre dient, accepto, l'estat de dret, la separació de poders i la primacia del jutge en el moment de dictar sentència. I, i jo crec que amb això també contribuïm una mica, primer, a la nostra educació democràtica col·lectiva i a tenir un clima que no sembli tot com el dia del judici final, sinó que estem parlant d'una cosa que, en fi, ens ha succeït, lamentable, sobre la qual alguns havien previngut i molt, certament, i per tant potser no ho vam fer prou bé perquè no vam ser capaços de convèncer a gent d'altres partits que aquell camí portava ineluctablement al desastre, però un cop el desastre produït, jo quan vaig sentir aquella primera frase de Felipe González, el fet que hi hagi polítics a la presó no ajuda, que em sembla que és el literal de la primera vegada que va parlar del tema, doncs dius, sí, aquí hi ha un senyor normal un senyor que és veritat, que també ha estat president del govern i un líder molt important, un, un estadista, però que diu una cosa normal. Ningú pot estar feliç amb, una, amb un procés judicial d'aquesta naturalesa perquè sap que té una influència més enllà de les persones directament afectades. I això és així, ens agradi o no. Això no exonera ningú de la seva responsabilitat, que l'ha de determinar el jutge, però des de la política hem de buscar de quina manera aquesta afectació que va més enllà de les persones directament concernides és la menor possible i som capaços de superar i a conduir el procés polític. Just parlem de la separació de poders en una setmana en què el Suprem, des de casa, alguns dels nostres espectadors es poden estar preguntant, sí, però en el cas de les hipoteques ve que ho han paralitzat, no? Bueno, és que en el cas de les hipoteques, que jo tampoc no coneixo en el detall, però el Tribunal fa una sentència i diu, ostres, això està canviant la jurisprudència que fins ara teníem, hem de prendre la decisió en plena consciència i la de prendre una sala molt més àmplia. Eh, és veritat que la percepció que tenim molts ciutadans, jo el primer, és que un cop feta la sentència algú explica escolta, que això té una afectació sobre el sistema bancari molt important. Ai, ai, ai. I, i per això jo crec que no és subvertir la independència del poder judicial pensar que els jutges actuen en un context determinat i que, per tant, també es fan responsables dels efectes de les seves decisions. I és el propi poder judicial que hi ha demanat excuses, perquè, efectivament, molta gent ha pensat aquí... El que passa és que qui mana de veritat és el banc, no la justícia. I és veritat que aquesta aparença costarà molt de vèncer i que el poder judicial haurà de justificar molt i molt bé les decisions que prenguin. Pel que es veu, no és que vulguin canviar la decisió, sinó fixar clarament quina retroactivitat té, cosa que també sembla raonable, perquè els que hagin fet hipoteques amb, un determinat, amb unes determinades condicions, tant el banc com els que han demanat la hipoteca, doncs de cop i volta la veuen canviada per una decisió posterior. Per tant, Mm, jo ja sé que tots tendim a fer-ho tot molt gros, i en canvi, més aviat em tu i agraeixo al Joan, que abans ho deia, els socialistes sempre sembla que vulguin arreglar... Home, és que jo crec que els polítics estem per intentar arreglar problemes, no per crear-ne de nous, que ja en tenim prou. Què n'espera vostè d'aquest judici que començarà? Miri, jo li diré, jo desitjo... Li faig aquesta pregunta perquè avui hem sabut que començava el judici. Bé, bueno, eh, però encara no sabem quan. Aquí s'ha dit que el judici podia començar abans de final d'acabar l'any i hi ha gent que diu que en canvi pot ser gener o febrer, fins i tot s'ha especulat amb que la sentència sigui després de les, de les municipals per, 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 intentar no, incidir. És a dir, jo el que espero és que la justícia faci justícia, que determini quins fets s'han comès, quins delictes corresponen i quines penes sancionen. Jo espero que puguin fer això amb total independència i que els les persones encausades es puguin defensar i puguin plantejar les seves proves. I també diré... Mm, clar, jo... Eh, hi havia un delicte en el Codi Penal, que era la convocatòria il·legal de referèndums, però ara no hi és. és que això és un fet objectiu. I, per tant, en un moment determinat, el legislador va decidir que aquest tipus de delicte no havia de tenir aquell tractament. Jo, sincerament, i sense voler ser jutge, crec que un delicte de desobediència s'ha produït. Hem vist a polítics ensenyant un requeriment del Tribunal Constitucional i dir que no en feien cas. Per tant, jo crec que, en fi... I, a més, com alguna cosa ha passat i bastant sèria, jo crec que, si jo fos eh, advocat defensor, intentaria trobar diríem, una pena el més baixa i raonable possible, però que no negués la major. Aquí es va produir, des del meu punt de vista, una vulneració flagrant de la legalitat. I jo crec que cal començar per aquí, perquè si no, no ens entenem mai. Aquesta setmana també hem sentit a la, a la consellera Artadi que deia, bé, se'ns va dir que hi hauria una oferta, que hi hauria alguna proposta i no ha arribat cap proposta. Quan arribarà la proposta aquesta? Si és que ha d'arribar i com ha de ser aquesta proposta no, que ha d'arribar del govern? Va arribar, però va durar 10 minuts. Abans es parlava dels referèndums amb uns termes, diríem, com sempre, molt, molt discutibles, però jo vaig escoltar el president del govern d'Espanya parlant d'un referèndum sobre autogovern i va durar 10 minuts, perquè els 10 minuts el primer independentista que va agafar el primer micro va dir que això era una pantalla basada que no servia. Què volen? Que ho torni a fer i que duri 10 minuts? Per tant, jo crec que la proposta està feta. El que passa és que probablement arriba un moment en què no pot ser operativa. Jo, em sap greu dir-ho perquè va contra el que m'agradaria que passés, però fins que no tinguem judici i sentència... Jo crec que l'independentisme, per moltes raons, i moltes d'elles comprensibles, no estarà en condicions de fer un debat i una negociació política de fons. Ho crec. Ara, això vol dir que ens hem d'esperar fins aquell dia sense fer res? No. Cal desinflamar, cal crear un determinat clima, cal posar-se d'acord sobre temes concrets més petits que puguin anar generant una confiança que en aquests moments no hi és siguem sincers, i no parlo només del, dels governs anteriors, sinó dels actuals, i per tant hem de treballar perquè la negociació, quan sigui realment possible, pugui produir-se en plenitud. Vostè que coneix bé com funciona tot plegat i que té molta informació, com són les relacions reals eh, de la Generalitat amb el govern Sánchez i amb vostès? Es pregunta difícil. Jo crec, crec perquè d'una banda ens gran... diuen, sí, sí, hi ha moltes reunions, parlen de moltes ha, coses, s'arriben a molta... molts acords... Però... Hi ha molta sinceritat. Jo crec que hi ha un esforç gran d'empatia, d'entendre les raons de l'altre, encara que no, les com... que no les comparteixis. I, per tant, home, jo crec que encara no es pot parlar de complicitat, però tothom sap en quin camí eh, es volen conduir les coses. Això és garantia d'èxit? No. Això es pot esbarlar qualsevol dia, de qualsevol manera. Eh, però jo crec que hi ha camí. I també és veritat, i ara algú dirà, és es que estàs portant l'aigua cap al teu molí. Mm, a Espanya hi ha dues maneres d'entendre el conflicte català. Uns que diuen, escolta'm, fins que no s'acostumin a la llei, patada, i tenta això. I altres que diuen, home, amb la llei no n'hi ha prou, anem a intentar abraçar-nos també una mica. I, i aquesta és la, la, la gran opció. Fins ara teníem un govern que efectivament el govern d'Espanya, del Partit Popular, deia aquí hi ha la llei i punt, i ara hi ha un govern que diu, escolti, aquí hi ha una llei, però també estic disposat a parlar perquè en el marc de la llei es poden fer reformes. Llavors l'independentisme també ha de decidir a eh, quina Espanya vol contribuir a, a crear. Jo, oh, si no, el que en volem és separar-nos, bueno, això ja ens ho van dir. I ja hem vist que almenys de la manera que es va pretendre, i abans també es parlava, que ho feia Jordi Mercader, de la força del 3 d'octubre, i hem vist què dona això. I per tant l'independentisme ha de decidir si vol intentar un diàleg, per bé que puguin dir és es que ens han enganyat moltes vegades, és es que això no porta en lloc, etc etc, o li és igual una Espanya que estigui cada cop més tancada perquè pensi que així guanyaran l'argument polític. Hi ha gent que pensa en política, i jo ho vaig veure des de, des de quan estava a la facultat. Allò, cuanto peor, mejor. Era una tàctica Clar, jo mai m'he situat en aquesta tesitura. Per tant, jo espero que l'independentisme sigui conscient de les limitacions de tot plegat i estigui disposat a jugar en aquest marge polític raonable. Si no ho està, estarà en el seu dret, perquè ningú pot obligar un altre a fer una cosa que no vulgui, però jo crec que les conseqüències seran, en el millor dels casos, immobilisme i, en el pitjor, regressió política i democràtica. I, per tant, jo crec que hem de fer les coses bé. I també li diré, jo no desespero un dia que el Partit Popular i Ciutadans acceptin que un cop haver vist els avantatges, però també les limitacions de la línia, no voldria caricaturitzar, però dura, deixin també un espai per veure si un altre enfocament resol el problema. El Perquè el, el, problema, jo sempre dic, quan vaig a Madrid especialment, dius, últim, no m'agrada la paraula problema ja per definició, però si algun problema hi ha, és que hi ha més de dos milions de catalans que han dit que no volen seguir així. I és això el que convé trobar-hi una resposta. Després és veritat, hi ha gairebé tres milions de catalans que diuen que no volen ni sentir parlar del trencament, que segurament fan menys soroll, però també hi són. Però, per tant, el problema que tenim és aquest, i això és una divisió social, no fractura, no, no irresoluble, però aquest és el problema que tenim. I, per tant, alguns pensem és possible trobar una solució en la que ningú se senti del tot satisfet, però un 70 o un 80% se puguin sentir raonablement còmodes per un període més o menys llarg. I, I crec que aquesta és la bona i aquesta és la que cal treballar. Que seria el model federal. bueno, el, sí, el que passa és que el model federal, parlant en singular, federalisme és una cosa molt, en fi, molt, molt hàbil, no? s'adapta molt a situacions una, molt diferents. Un model com els Estats Units, per exemple? Jo li diria que a mi m'agradaria una cosa que no existeix, però que hauria de ser el model espanyol, que barregés molt del federalisme alemany, però que tingués també unes dosis de federalisme canadenc. Crec. Ara, cada país, la gràcia del federalisme és que només funciona si s'adapta bé a les necessitats de cada país. No? I, per exemple, a Alemanya tenen tots una consciència de que són alemanys. Per tant, dins d'Alemanya no hi ha almenys jo no s'ha pogut detectar un problema nacional. A Espanya hi ha un problema nacional i, per tant, amb un federalisme, per dir-ho així, estrictament eh, simètric i racionalista com l'alemany, no n'hi hauria prou perquè hauries d'atendre una qüestió que és aquest fet Aleshores, nacional. En I, i, en compte... I per això, per exemple, <coughs> jo sempre l explico, eh, el del Canadà és bastant espectacular, perquè si un es posa en el mapa doncs veu que una petita província que està a la part, diríem, més de, de, de a baix a la dreta, parla un idioma, que no parlen ni tots els seus eh, companys conciutadans canadencs, ni tampoc el sud. I aquests petits han aconseguit que la seva llengua sigui oficial a tot el país perquè això els dona una garantia que la seva identitat nacional no corra perill. Home, doncs és una, és una referència interessant. I, i, i és veritat que després t'expliquen, no? jo no tinc la sort d'anar mai al Canadà, però t'expliquen a les oficines públiques de tot el Canadà i en els impresos en anglès i en francès, els francesos estan plens de pols i una mica envellits, mentre els altres són els utilitzats. Però és que aquest és el gest polític de dir, escolti'm, en aquest país, que és la Federació Canadenca, hi ha un sentiment nacional molt important d'una de les províncies, que aquest és el nom que reben, que ve molt marcada per un idioma que el conjunt dels canadencs s'han fet responsables de preservar, protegir i fomentar. No, doncs és una cosa incalculable. Per tant, si els socialistes són federalistes, si fem el silogisme, i els socialistes són federalistes, i vostè considera que la solució podria ser una, una federació, posem... Aquesta mitja alemanya, mitja canadenca... Ger Germano-canadenca, eh, sí. Això és així de fàcil? Es fa un referèndum sobre la federació i estarien d'acord la resta de comunitats autònomes? No, no, no què va, eh... ha de ser fàcil. Primer, dins del socialisme hi ha visions diferents de la jugada. I després hi ha una cosa que aquí, com a demòcrates, que ho som tots, suposo que tothom té clar, i és que l'opinió opini... d'un partit no resol el problema, encara que aquest partit estigués absolutament homogeni, decidit i compacte. Estem parlant de canvis que, no a curt termini, però a mig termini requeririen de reformes constitucionals que requereixen unes majories molt àmplies. I, per tant, jo per això a vegades parlo amb passió amb el que jo crec que és la solució, però, escolti, la solució serà la que finalment siguem capaços d'acordar entre tots. Si no, no ens enganyem. Si això fos, no és allò, un piso llave en mano, haurem de construir un consens des de posicions absolutament allunyades en un moment de tensió política molt remarcable i amb el llast que suposa un procediment judicial obert. Vull dir que, escolti'm, això és molt complicat. És una, vaja, una, una operació de cor obert, no? I, per tant, anem molt en compte i no vulguem córrer més del compte. Jo crec que l'independentisme, en alguns moments, va intentar córrer més del compte, va pensar que hi havia alguna drecera i, lamentablement, ha descobert que no és així i això ha tingut unes conseqüències. Per tant, hem d'intentar fer les coses bé. Un dels problemes que vam tenir, probablement, en el moment de l'elaboració estatutària, va ser que no vam comptar amb un consens suficient. Pensàvem que ho podríem fer sense, o d'esquenes, o contra eh el partit que ja representava la meitat dels espanyols. Jo recordo els esforços importantíssims que el president Maragall va va fer per intentar associar el PP el PP de Catalunya, però també a alguns dirigents del PP espanyol, perquè era conscient que sense això potser tindríem més dificultats de les que vam tenir. I jo crec que ens vam quedar curts, o fins i tot ell potser no va veure eh, que les dificultats serien encara més grans. Per tant, jo crec que de tot el que hem anat fent, de tots els encerts, però també de bastants errors comesos, n'hauríem tots d'aprendre. I per tant, jo quan algú parla de la solució, em ve, i perdoneu, la, la, la solució final. No, escolti, no. No hi ha la solució. No hi ha un moment en el qual dius el problema desapareix. Perquè també ho sabem. Uh, les integracions territorials, quan hi ha fets nacionals, són coses molt dinàmiques. En un sentit o en un altre. També s'havia dit a vegades, no, és que el Quebec, la seva marxa cap a la independència és imparable. Bueno, però resulta que no tant, perquè després d'un cert temps, per les raons que siguin, de tot tipus, sociològiques, econòmiques, culturals, les que siguin, doncs el sentiment independentista allà s'ha reduït. El qual no vol dir que aquí no pugui augmentar, no estic dient que aquí es reduirà, no. El que dic és que és un fet molt dinàmic i que, per tant, ningú pot pretendre que de cop i volta ho arreglarem per sempre. Mira, no. Arreglarem un problema de convivència molt seriós que l'hem d'arreglar també en primer terme Catalunya en dins, que és una de les altres meves obsessions, l'independentisme tendeix a pensar que l'únic problema és de relació de Catalunya amb la resta d'Espanya, quan tenim un problema com una casa de pagès també, a Catalunya, dins, perquè els catalans no estem d'acord majoritàriament amb una solució, sinó que més aviat estem dividits <coughs> per meitats. Que és la raó, i així relligo una mica amb el vostre debat abans, per la qual jo no veig ara útil un referèndum. Perquè, clar, seria un referèndum per resoldre un empat. Eh, per què hi ha referèndums, per exemple? I algú dirà, ara el Lluçet ens, com, ens compara, m'és igual, que diguin el que vulguin. Sudant del sud, collons, hi havia més d'un 80% que volien marxar és obvi que el referèndum servia, per, era la clau. En canvi, quan tu tens un empat, t'has de pensar altres solucions. Els referèndums no són ni bons ni dolents, i aquí hem fet molts. Hem fet el de la Constitució, van fer el de l'Estatut 1, el de la la Constitució Europea, l'Estatut 2. Hem fet molts eh, referèndums. Ara, també vam veure aquí, sense necessitat d'anar al el Brexit, els espanyols majoritàriament volien seguir a l'Aliança Atlàntica? Perdó, jo ho poso un dubte. Jo crec que els espanyols majoritàriament volien que es mantingués el lideratge de Felipe González, el qual demostra que a vegades el que es contesta amb un referèndum no és la pregunta, sinó una altra cosa, que en part els ha passat jo crec amb el Brexit al, al Regne Unit. Per tant, el, el problema no és condemnar o criminalitzar encara menys una, una un instrument polític, sinó agafar l'instrument polític útil per resoldre el problema que tenim. I jo crec que ara potser serà útil un referèndum però com a forma de sancionar un acord polític treballat abans institucionalment. És a dir, hi ha lloc per la democràcia directa, però jo crec que la democràcia representativa, i per molt de temps, serà el primer estric que hem d'utilitzar si volem avançar cap a una solució raonable. Ja que vostè ha internacionalitzat l'entrevista, ara li pregunto la darrera pregunta i entraran els nostres analistes a fer-li la pregunta. A vostè li sembla bé que es venguin armes a Aràbia Saudita? Miri, a mi no, no em sembla bé que es venguin armes en general. Les armes ja no em semblen bé. Uh, ara, reconec que en el món en el que vivim doncs, hi ha països que produeixen... en context digueixen... que és un moment en el qual Alemanya sí, ha decidit you, no dir... fer-ho per l'assassinat de Caixoc i del periodista... Jo, en aquest cas, jo donaria suport a la decisió que va expressar l'altre dia el president del Govern d'Espanya tot i que des del secretari general de l'ONU digui que s'estan bombardejant hospitals i, i escoles... Però això no és d'ara, és que a mi eh, en, el que fem a vegades ens, eh, els moments de en moments determinats sembla que una cosa... Però que és que algú descobrirà ara que Aràbia Saudí és un país que no és una democràcia, que té unes relacions, diríem, complexes amb els seus veïns immediats i amb altres de més llunyans... Jo per això, eh, és veritat que, que en política el més còmode és dir no, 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 no. Ara, quan un ha de prendre una decisió i està en el govern i hi ha llocs de treball en joc, el que ha de fer és el que jo crec que està fent el govern espanyol. Per altra banda, cooperar amb els seus socis a la Unió Europea i a Nacions Unides per l'esclariment d'aquest crim i per intentar que aquesta, eh, diríem, passada de voltes del règim saudí no es reprodueixi però en canvi no necessàriament prendre una decisió que et perjudica com a país. No es poden buscar solucions que no sigui la venda... Miri, l'única solució, i em sembla que avui ho diu... Perquè prendre aquesta real... decisió, m'imagino que eh, és molt complicat, no? És, és complicat, per... però és complicat per un país és la real polític, però... Clar, però... perquè si tu diguessis, no, és que si jo no em venc ja no em tindran, però és que no és veritat, i tothom ho sap. I per tant, l'única manera, i em sembla que avui és l'editorial del País el que ho diu, l'única manera de realment arribar a una decisió tan ferma, tan forta, és fer-ho a nivell europeu com a mínim. Perquè llavors sí que pots quedar una mica més, més protegit, tot i que els problemes no te'ls te estalvies. No? El problema nostre és per què diríem, els nostres eh, fabricants de vaixells pues, no tenen altres clients o altres facilitats o no poden derivar eh, càrrega de treball o, o contractes d'altra manera. Però vaja, jo en aquest cas no diré res en contra de la decisió del president del govern perquè em sembla que tot i difícil és la més raonable. Entenc que pot ser fins i tot algun dels comentaris i la pregunta eh, pot ser ingènua, Uh, però m'agrada reivindicar la ingenuïtat en aquestes coses per posar de manifest que hi ha coses que passen i que no podem anar girant el cap sempre, com a mínim ser-ne conscients que, que la vida és així i que la política també és així. Sí, és veritat que moltes vegades la, la tentació sobretot, però en el meu cas, per exemple, pues jo podria dir qualsevol cosa, perquè jo no sóc ministre, no sóc membre del govern, sempre podien dir són coses de l'Iceta, no? tant s'ha dit, però mmm, jo crec que amb això s'ha de ser una mica seriós, valorar, i jo vaig escoltar la declaració al respecte que va fer el president del govern, i coneixent-lo, eh, li faig confiança, efectivament, sent difícil i molt controvertida aquesta qüestió. Temps ara pels nostres analistes per fer les preguntes que ells consideren oportuns. Alguna consideració, si és el cas. Toni. Bona nit, senyor Iceta. Uh, segurament uh, serà difícil que Europa es posi d'acord i segurament Pedro Sánchez podia fer poca cosa uh, a, a res, a setmanes d'unes eleccions a Andalusia, quan es redueixen els, els debats a de qüestions com uns jocs de treball amb unes drassanes, que evidentment tenen una traslació humana importantíssima, però que segurament matarien el debat de fons i, i com, com bé deia, també transcendeix de, de quan una notícia és tema i quan passa ja tothom se n'oblida. No? Dit això i parlant d'Andalusia, jo li volia demanar, quan parla vostè de clima, quan parla vostè de, aquests dos governs que han d'anar generant una situació de confiança. Hi ha una petició d'entrevista feta pel president de la Generalitat, el president del govern espanyol, que van dir que es resoldria abans de final d'any. No sé si quedarà per després del 2 de desembre, que és quan són les eleccions d'Andalusia, perquè abans potser el penalitzaria. i Aquesta és la primera pregunta. Si creu que es trobaran abans de final d'any, però segurament després de les eleccions andaluses. I dues, si aquí anirà Pedro Sánchez, més enllà de la primera sessió de fotografies que es van fer, que era molt important també per crear clima i aquella passejada ara que vam fer, amb això que deia la proposta amb la taula per fer una sessió de treball també. És a dir, aquí hi hauria aquesta part que deia vostè el referèndum sobre autogovern concretat, malgrat que amb alguns apunts que li hagin fet previs hagin dit no i hagi durat 10 minuts, o hi haurà altres coses, com això que deia vostè, quins temes concrets, temes concrets que generen confiança. Què podria ser això, per exemple, un suport als pressupostos a Madrid i a Barcelona que facin vostès i que facin els independentistes? Què, què, en què Mira, com Ara voldria preservar el president de la Generalitat d'aquest debat pressupostari. crec que aquest debat pressupostari és millor, des del meu punt de vista, que el facin els grups parlamentaris al Congrés. Però hi ha molts temes. Hi ha temes que tenen a veure amb el finançament de la Generalitat, hi ha temes que tenen a veure amb la inversió pública, hi ha la retirada de recursos... A mi m'agradaria que la reunió es produís en el moment en què es pugui mostrar a l'opinió pública una colla d'acords que permetin recuperar l'esperança en el diàleg polític i la negociació. I, i, i des d'aquest punt de vista m'és bastant igual si és abans o després. El problema és que quan es produeixi com vostè apuntava a la pregunta, no sigui només uns hem tornat a veure, sinó realment hi ha hagut un treball previ que ens permet presentar a l'opinió pública catalana i a l'opinió pública espanyola un seguit de, de feines fetes. Quins? que n'hi ha algunes, per exemple. L'altre dia va haver-hi la reunió de la Comissió Mixta d'Infraestructures, que no va acabar de tocar vores, però que va avançar molt. Uh, hi ha hagut ja l'anunci de la retirada del recurs sobre la llei catalana que garantia l'assistència sanitària universal i avui hi ha la primera notícia sobre un principi d'acord també que permetria retirar el recurs sobre la llei catalana que volia atacar l'emergència habitacional. Però per que això no cal això reunió de presidents? No, però si. jo crec que... Si... Hauria d'anar més enllà? No, i poden anar, clar que poden anar més enllà. Jo crec que en la reunió privada, però jo crec que ja hi va ser a la primera, però pot ser-hi també la segona, aquest plantejament de que nosaltres veiem al futur, la solució en un pacte sobre autogovern, ja va estar sobre la taula la primera. Però jo trenc molt bé que el president de la Generalitat digui escolta, és que jo volia una altra cosa. Jo venia aquí amb una demanda d'autodeterminació i de llibertat dels presos. Et és lògic també que el president del govern d'Espanya li digui escolta, doncs jo no et puc oferir ni una cosa ni l'altra. Però en canvi crec que hauríem d'anar per aquí i per allà. Per tant, Seguirà present la demanda d'autodeterminació en aquesta segona reunió? Estic convençut que sí. Seguirà present l'oferta d'un debat seriós i d'un nou pacte sobre autogovern que pugui ser sotmès a referèndum? Estic convençut que sí. Anem ja malament de temps, per tant, els hi prego... Serem breus. Brevetat a les respostes també, sisplau, senyor. Aquesta reunió que finalment sembla que ja es farà dels grups parlamentaris amb el president de la Generalitat, per atacar, diguem-ne, la, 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 la banda interna del conflicte, que habitualment la tenim abandonada, i atès que el problema no, no es podrà solucionar segurament amb una reunió, ni probablement en dues, eh, quin és el pas pràctic que el PSC portarà a la taula en aquesta reunió? I, no, ja sabem que el fons és el... el, el, el però quin serà, qui, qui, què és el primer que s'hauria de fer per eh, atacar la desinflamació que feies referència. Anem a veure, jo crec que primer i així li vaig comentar ahir al president, aquesta reunió, que és un èxit, que s'acordés i que sigui, tingui data fixada, s'ha de preparar. O sigui, si arribem allà, com avui, per dir-ho així, eh, no ens en sortirem. Sabem que és molt difícil que tot i preparar-la surti bé. Per tant, jo espero que d'aquí a aquell dia el president faci contactes amb els presidents de grups parlamentaris per establir una certa agenda. La nostra idea, la nostra idea és portar propostes concretes en diverses matèries. Una d'elles té a veure també amb la convivència i el respecte a totes les idees a Catalunya. Creiem que, des d'aquest punt de vista, un acord entre els partits i, a més, encapçalats pel president de la Generalitat, podria ser molt útil, perquè aquí, abans de, parlàvem abans de societat adolorida, ja hi, hi ha hagut problemes serios que podrien d'anar cap a problemes de convivència. Per tant, hi ha un problema de respecte a les idees, a les persones, a les institucions, que valdria la pena tocar. Hi ha temes que a nosaltres ens agradaria que el president pogués compartir, si vol, que són l'agenda de negociació amb el govern d'Espanya. Hi ha alguns que tenen a veure amb la pròpia política catalana hi ha alguns problemes que jo crec que requeririen d'un acord polític de fons. Per exemple, recentment, el Departament d'Educació ha fet públic un document en matèria de com tocar molt bé el tema de la llengua a l'escola. nosaltres ens ha semblat un document interessant. Estaríem disposats a treballar i a intentar que altres partits, que s'han mostrat molt reticents, intentar fer un consens sobre això. Per tant, l'agenda pot ser molt gran. I com diu vostè, sens dubte, una reunió no ho resoldrà. I no voldria cridar el mal temps, no tenim garantit que tothom vulgui assistir a aquesta reunió. Els hi recordo que la primera ronda que el president ens va convocar a Palau va haver eh, un partit que va dir com veig un llaç no hi vinc. O sigui que, en fi, que això encara, i per desgràcia, per fi, donarà voltes. Gemma. Sí, bona nit, senyor Iseta. Vostè parlava del tema de les armes, no?, i que s'ha de fer en un context europeu però avui s'ha aprovat al Parlament Europeu una petició d'embargament de la venda d'armes a Euràpia Saudí i els partits espanyols, Ciutadans, Partit Socialista i el PP s'han quedat sols davant de les seves famílies europees abstenint-se aquesta decisió. No? Per tant, quan hi ha la possibilitat de que aquesta tasca es faci en context europeu, sembla que tampoc els grans partits espanyols s'hi volen sumar. Sí, però si m'ho permet, Gemma, vostè que coneix Gemma Ubesart, uh -huh. professora, vostè que coneix bé la dinàmica de la política europea, el que diu el Parlament i les opinions dels governs mm. dels països membres de la Unió no sempre és coincident. No. Jo, en aquest cas, parlava d'una acció concertada de governs. Però és un primer pas. Que el ah, Parlament no, sens, es sens pronunciï és... I tota, Com diuen a València, tota pedra fa paret. Però jo, en aquest cas, parlava d'una opció de governs que són, finalment, els que decideixen les vendes d'armes, no, no el Parlament Europeu, en aquest cas. Sí, però, bueno, um... I recordem que el Parlament Espanyol, a més, ja s'ha pronunciat sobre això. Va produir-se una votació que pot no agradar però majoritàriament favorable a mantenir la vigència dels contractes de venda d'armes que ja s'havien produït. Sí, el però passat. els diputats espanyols a Europa avui no estaven gens còmode i bueno, això ho han expressat ah. diversos periodistes que, que estaven allà. Però bueno, la pregunta que, que jo anava, vostè plantejava un model, podríem donar-li el nom de federalisme asimètric, no?, que hauria de passar per una reforma constitucional, després, eh, i m'ha semblat interessant, després d'una etapa de desescalada, eh, crec que és, que és, que és pertinent i, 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 i encaixaria molt bé amb la idea que, que, ha anat defensant el Partit Socialista, però en aquesta proposta, vostè, eh, quins suports creu que hi trobaria? Jo crec que fàcilment hi podria trobar un Podem, Possiblement hi trobaria un partit nacionalista basc, hi trobaria una part important del PDeCAT o d'Esquerra Republicana, si estiguéssim en un context de desescalada, dins del seu partit, quin suport hi trobaríem? O quina correlació de forces podria empènyer cap en aquí? El, en el PSOE ara governant, molt ampli. Perquè realment és a vegades és curiós. Quan estàs al govern, ets responsable. I no hi ha ningú a Espanya, tot i que avui l'enquesta del CIS donava al problema català, diríem, una importància relativament petita, però tothom és molt conscient que aquí hi ha un problema molt seriós. Si el govern d'Espanya es compromet amb una solució govern socialista, el Partit Socialista li farà costat. Ara, amb això no n'hi ha prou. I llavors vostè abans deia eh, suports possibles. Si realment es n'és de cantar un consens d'aquesta naturalesa, jo crec que se n'hauria de parlar sens dubte, també amb el PP i Ciutadans, sabent que si volem tocar la Constitució, sense ells no ho podem. I, I, per això hi ha gent que és molt més, eh, diríem, escèptica o fins i tot reticent i diu, hosti, no digueu-lo -ho de la reforma constitucional. Trobeu mecanismes més senzills o reformes més senzilles que la que nosaltres hem pensat. Per exemple, els que diuen la introducció d'una disposició addicional cinquena és molt més senzilla que la reforma constitucional que van dibuixar els socialistes. I jo per això sempre dic, escolti, a mi jo no faig qüestió de l'instrument concret. El que sí que crec és que per Catalunya fa falta un gran pacte d'estat que ha d'implicar el conjunt de forces polítiques de l'Estat i que, ha de, i que ha de contenir, un, el reconeixement de la realitat nacional catalana, dos, un sistema de distribució competencial que sigui molt més estable i raonable que el que tenim, tres, un acord econòmic financer que no només asseguri la solidaritat, sinó també la equitat del sistema, i quatre, com, a, com Catalunya i el conjunt de comunitats participen en el disseny de polítiques de l'Estat. Ah, això és molt ambiciós, i jo per això, quan, quan faig el catàleg, dic, ostres, Pensar avui que estem on estem, que serem capaços de resoldre això, és molt pensar. Ara, jo crec que el camí, el que nosaltres sabem veure, és aquest. Si algú altre té alguna proposta, que aquí és on ve una mica la meva crítica al PP i Ciutadans, és a dir, jo comprenc perfectament que ells no acceptin el nostre plantejament, però és que m'agradaria conèixer el seu perquè potser ens descobreixen coses que no sabíem, perquè el que no crec que ningú pugui raonablement pensar que és una solució és el manteniment de la situació actual o, pitjor, una recentralització que jo crec que és implantejable. Rafa. Sí. Um, en el plantejament del diàleg s'ha d'arribar a algun tipus d'acord, algun tipus d'acord final. Jo no veig l'independentisme, sinó que algú em corregeixi, eh, doncs, renunciant al dret a l'autodeterminació. És a dir, el referèndum, ho hem vist, referèndum o referèndum, i tot plantejament passarà per un referèndum. Vostè ara planteja ens planteja el cas canadenc. El cas canadenc és conegut per la famosa llei de claredat i, per tant, per eh, l'acceptació, no, no en aquests termes, d'un dret d'autodeterminació del Quebec. Eh, la meva pregunta és, la proposta de diàleg que vostè fa eh, inclou un federalisme canadenc i, per tant, inclouria una llei de claredat? Anem a veure, no, no és que vulgui esmenar-li la plana, però l'independentisme que ve qua mai no ha acceptat aquesta llei de claredat, mai. Precisament perquè consideren que els límits que posa, de fet no és un reconeixement del dret d'autodeterminació, és un altre concepte més, més federal, però doncs ells no l'accepten. Vostè té raó en el sentit de dir en aquests moments l'independentisme està per una solució d'aquesta naturalesa. Jo crec que en aquests moments no. Però te'n deixo pensar que és que en aquests moments és molt difícil que es pugui entrar en una discussió molt, molt a fons. Ara, jo no sé veure un altre camí. Certament, si no convencem, si no tot l'independentisme, amb una part de l'independentisme d'entrar en aquesta lògica, i vostè diu, no renunciaran al seu objectiu. Escolti'm, jo he governat, i amb molt orgull, i aquí hi ha una antiga consellera, amb Esquerra Republicana a <coughs> la Generalitat. Esquerra Republicana mai va renunciar ni a la independència ni a l'autodeterminació però en un moment històric determinat va considerar que per un programa concret podia participar. Per tant, jo quan, quan parlo d'un diàleg eh, no parteixo de que algú haurà de renunciar a res, sinó senzillament si som capaços de posar-nos d'acord amb el que convé pels propers 10 o 15 anys. I llavors jo crec que també, tal com han anat les coses, no podem descartar la possibilitat de treballar un acord d'aquesta naturalesa. Ara, no té l'èxit garantit, no sé si hi ha disposició real, no només en aquest cas a l'independentisme, sinó ni al Partit Popular ni a Ciutadans, i per tant estem parlant, eh, mai millor dit, d'un desideràtum. Però és que jo no sé veure un altre remei, perquè hi ha gent que diu no, només hem d'exigir el compliment de la llei i els independentistes per dir-ho així ja se'n cansaran. I perdoni, jo crec que no. Puc equivocar també, eh? però crec que no. I per tant haurem de trobar una solució que no serà ni la que uns pensem ni la que l'altra banda pugui pensar. Haurem de trobar-la, però per això haurem d'estar disposats a reconèixer-nos i a parlar a fons. I jo crec que a aquest punt encara, per desgràcia, no, no, no hi hem arribat. Joan López. Jo canvio de tema i li faig una pregunta molt concreta. Vostè, en un moment determinat de l'entrevista, deia que era un polític constitucionalista. A les eleccions municipals del maig de l'any que ve, a l'Ajuntament de Barcelona, vostès optarien per un candidat constitucionalista, com suposa que és Manuel Valls, o per una candidata que a dia d'avui és un aliat parlamentari de vostès al govern d'Espanya, com és Ada Colau? Miri, no m'agrada avançar-me als aconteixements, però amb Ada Colau tenim un problema, que és que nosaltres ja governàvem amb ella i ens va fer fora del govern. Per tant, en aquests moments, diríem, la nostra relació de confiança doncs, no, és la, no és la òptima. Miri, nosaltres sempre hem dit que per l'Ajuntament de Barcelona volem un pacte que asseguri estabilitat i un caràcter de progrés. Nosaltres no podrem formar part d'un govern que faci de la independència la seva bandera per Barcelona. Com ho formularem, això? Pues en el moment que arribem, en funció del que hagin decidit els ciutadans, <coughs> és treballar-ho. Però nosaltres, amb un govern que fes eh, de la independència la seva bandera, no, no podrem ni col·laborar, ni formar-hi part, ni prestar-hi suport. Anna. Um, hola, senyor Iceta. Ha parlat... Um de la necessitat d'empatitzar, de dialogar, d'arribar a fons, a parlar, parlar a fons. Vostè i Oriol Junqueras quedaven periòdicament al Parlament per dialogar, per conversar sense, sense límits. Uh, ara aviat farà un any que l'Oriol Junqueras és, és a la presó. Han reprès aquestes converses en aquest any? L'han anat a veure? Personalment, no però per via interposada sí. No, jo ho he explicat moltes vegades, jo no faré cap gest que pugui ser públic i que es pugui interpretar com un suport polític. Però com jo reconec que Oriol Junqueras lideratge i per tant no li penso escatimar i crec que tinc un coneixement bastant precís del que pensa, d'en quines coses podríem posar-nos d'acord i amb quines no. I, per tant, eh, i, i ho deixaré aquí. Jo, la veritat és que a vegades m'ha costat algunes queixes no? i algunes crítiques quan he parlat massa d'hora de determinats temes o potser he avançat un pèl massa a les coses. Però creïm, jo crec que aquest esforç d'empatia, que em consta que els dirigents d'Esquerra Republicana també fan des del seu punt de vista, el nostre partit i jo personalment l'estem fent moltíssim. Perquè no ens imaginem una normalització de la vida política catalana després d'una sentència que sigui vista com a injusta, insuportable eh, per una part tan gran del país com els que han donat suport a la independència. I ho diem així de clarament. Ara, això vol dir que els jutges no són lliures de dictar sentència? No. Això vol dir que nosaltres no l'acceptarem? No, nosaltres l'acceptarem. Ja ho diem. Ara, creiem que de les moltes possibilitats n'hi ha algunes que poden afavorir superar el que ha estat un trauma nacional, si em permeten l'expressió, i altres que ho farien més difícil. I des d'aquest punt de vista jo treballo i treballaré perquè així pugui succeir. No pensant, i no ho dic, que per... no pensant en l'Oriol, sinó pensant amb els centenars de milers de persones, amb els milions de persones que han votat independència i que avui veuen que els que van seguir aquell mandat doncs, tenen un problema judicial eh, que alguns troben intolerable. Ara, quan diem, i vostès a vegades ho diuen, diu no acceptarem la sentència, vas dir, bueno, però això què vol dir exactament? Perquè en un estat de dret és una de les limitacions que ens hem autoimposat. Els polítics fem les lleis, però l'aplicació les decideix un jutge. És veritat que l'estat democràtic té instruments encara després d'una sentència, però, en fi, no en parlem abans d'hora, entre altres coses, per no subvertir la presumpció d'innocència que avui tenen totes les persones que estan en aquest procediment judicial, que a vegades s'oblida. Potser a vegades penses, com estan a la presó, no, no, escolti'm. Aquestes persones són innocents fins que una sentència no senyali el contrari. I, per tant, home, fem les coses de la forma més raonable possible. I jo crec que el que va dient el president del govern d'Espanya, el que està fent el Partit Socialista. Nosaltres, per exemple, hem criticat des del primer moment també la presó preventiva, perquè la considerem desproporcionada, etc. No? I jo crec que hi ha camins que ens poden permetre, eh, si no tocar vores, com a mínim acostar-nos. I des d'aquest punt de vista, l'empatia envers les persones que estan patint en primera instància, diríem, al rigor de la instrucció judicial, nosaltres aquest esforç el fem. Senyor Iceta, gràcies per acompanyar-nos un any més. Posem punt i final a en l'entrevista. Gràcies per acompanyar-nos i fins a la propera. Fins ben aviat. Gràcies. Temps ara per fer les valoracions pertinents. Qui comença? Toni, va, que has sigut el primer en fer la pregunta. i